A continuació explicarem com restar fraccions d'una manera molt fàcil sense haver de calcular l'MCM, el mínim comú múltiple, per fer el denominador comú. Llavors anem pas a pas. El primer que hem de tenir molt clar és que per restar fraccions han de tenir el mateix denominador comú, és a dir, el mateix número en el denominador. El que no podem fer és, en els dos exemples que tenim, directament restar els numeradors entre ells i els denominadors entre ells. Per exemple, en el primer restar 7 menys 1, 6 i 3 menys 2, 1, perquè això estaria mal. El que hem de fer és que tinguin primer el mateix denominador i després calcular els numeradors i acabar de fer la resta. Com ho farem sense calcular el mínim comú múltiple? Doncs això únicament és recomanable quan tenim fraccions amb nombres petits en els denominadors. De manera que el que farem serà multiplicar-los directament. Si teniu nombres grans en els denominadors, com per exemple 12, 18, 24, 28, 26, el més recomanable és fer l'MCM perquè no ens surtin números molt grans, sobretot quan no treballem amb calculadora. Llavors, com ho fem d'aquesta manera? Tenim el primer exemple, 7 partit 3 menys 1 mig, i el que hauríem de fer serà el denominador comú. Per tant, escriurem les dues fraccions, la primera el signe de menys i la segona, i per trobar el denominador el que farem serà multiplicar directament els denominadors 3 per 2, que és igual a 6, de manera que en els denominadors posarem 6. Són números petits, per tant el farem d'aquesta manera sense l'MCM. Després, per trobar el número que hem d'escriure en el numerador, el que hem de fer és agafar el primer numerador i el multiplicarem per l'altre denominador, de manera que 7 per 2 ens dona 14. I ara agafem el segon numerador i el multipliquem per l'altre denominador, de manera que 1 per 3 és 3. I fixeu-vos que ara que ja tenim el mateix denominador, a la solució escriurem tot en una fracció i posarem el primer numerador, el signe menys i el segon numerador. Però recordeu que quan s'ajunten per fer la suma o la resta hem de deixar aquest mateix denominador. El denominador no varia. I ara, si fem aquesta operació, 14 menys 3 ens donaria 11 partit 6. L'11 és un nombre primer, el 6 es divideix entre 2 i 3, per tant no es pot simplificar més aquesta fracció. Anem a la segona, fixeu-vos que en els denominadors tenim 8 i 3, per tant ho farem sense l'MCM. De fet, en aquests exemples que hem triat, si féssim l'MCM ens donaria el mateix, perquè els denominadors no tenen cap divisor comú. Llavors, el denominador comú sortirà de multiplicar 8 per 3, que és 24. Per tant, escriurem aquí un 24 i aquí també un 24. I per saber els números de dalt, el que hem de fer és el primer numerador, 11 el multipliquem per l'altre denominador, per 3. I 11 per 3 seria 33. I després el segon numerador el multipliquem per l'altre denominador, 2 per 8, que ens donaria 16. I ara escrivim en el resultat, ho faré directament, em saltaré el pas que he escrit abans, el mateix denominador, 24, i si fem l'operació 33 menys 16 ens dona com a resultat 17, que és un nombre primer, per tant no es pot simplificar amb el 24, de manera que es queda d'aquesta manera la solució. I torno a insistir perquè això és molt important, aquest mètode és molt fàcil, però quan tenim nombres petits en el denominador, perquè si tenim nombres grans i no tenim calculadora, que les hem de fer a mà, poden sortir divisions que siguin molt altes i una mica costoses de realitzar les multiplicacions a mà.